El Centre Cultural Bombas Gens reobri este mes de març i el fa amb una nova vida, la tercera evolució que patirà este centre. Així, un dels espais que va ser referent en la revolució industrial valenciana ara viurà una revolució digital en l'obertura del nou Bombas Gens, centre d'art digitals, de la mà de Layers of Reality. Bueno, este centre vol ser un centre de nova generació, que diguem nosaltres, en el qual utilitzem tota tipologia de tecnologia, XR, realitat extendida, que incorpora la immersivitat, la realitat virtual, la realitat ampliada, la intel·ligència artificial. Són recursos tecnològics que ens faciliten fer una narrativa a partir de temes que poden ser artístics o culturals, que a vegades s'apropen més als interessos del públic i poden arribar a entendre-ho i interpretar-ho millor. El nou espai s'estrenarà amb la instal·lació d'una falla digital. D'esta manera, Bombas Gens, centre d'arts digitals, iniciarà la seva programació amb la planta i posterior crema del primer monument digital immersiu de les festes. Tras les falles, el centre obrirà ja amb l'exposició immersiva d'Ali Cibernètic, un format de major grandària al conegut fins ara gràcies als més de 2.500 metres quadrats de superfície expositiva. A més, l'espai acollirà també la major sala de metavers d'Europa. Metavers és un projecte que és molt incipient, que es fa uns anys, pocs anys, que vam començar a treballar amb una empresa que vam incubar des de la nostra iniciativa, i és un espai en el qual la gent podrà interactuar, una realitat virtual sense cables, podrà interactuar amb els seus companys, amb la gent que visita el d'això, però també amb els continguts. Trobarà continguts que podrà manipular digitalment. És una experiència única i que a través també de l'imaginari del món del Dalí entrarem amb el somni de Dalí, un somni surrealista que realment jo crec que és molt efectista i molt important, que és una exposició que ha tingut ja un recorregut, en aquests moments està a Berlín, però està també a Londres, ha estat a Tel Aviv, està a Portugal, i que després pues, l'estrenarem aquí com a gran producció a València. L'espai està equipat amb tecnologies de realitat expandida per oferir experiències immersives a gran escala, realitat virtual i augmentada, holografia i intel·ligència artificial, així com nous formats en fase experimental. Una tecnologia que Layers of Reality ja havia portat fins a València a través de l'exposició de Sorolla. Ja va ser una aposta de carta de presentació i, a més l'Ajuntament de València ens va facilitar l'Inchi de València, i va ser una exposició de Sorolla en la qual vam fer un mostreig de lo que es pot fer tecnològicament, ha tingut una acceptació magnífica, malgrat que a València hi havia moltes exposicions de l'any Sorolla, ens ha vingut pràcticament 70.000 persones i estàvem molt contents dels resultats. Jo crec que va agradar i que realment el relat que vam fer allà de contextualitzar la València del seu temps, les seves influències, la família i a més amb tota l'experiència immersiva i la realitat virtual, feia un producte que estava molt complet. Que ara en aquests moments s'acaba d'estrenar a Barcelona, al Passeig de Gràcia, tenim una albuferenca, una barca de l'Albufera al mig de Barcelona, al Passeig de Gràcia, i que afortunadament s'està tinguent unes vendes, de prebendes de l'exposició molt altes. Estem molt contents. Durant la presentació, els responsables han avançat també quals seran les primeres produccions desenvolupades específicament. Així, València, Memòria Fotogràfica i La Ruta, Modernitat, Cultura i Descontrol arribaran en 2025. Ser un fenomen cultural, un fenomen sociològic, que ha passat ja 40 anys, que es pot fer un anàlisi des d'un punt de vista històric, des de, amb rigorositat, en criteri, fins i tot hi ha una tesi doctoral escrita sobre la ruta, n'hi ha moltes publicacions, i en el qual es va produir tota una sèrie de fenòmens, no tan sols vinculats a l'àmbit de la música, que va derivar fins a músiques més machacones, com la Màquina, però que van haver altres realitats influïdes per la música anglesa i alemana, però a la vegada també tenim una expressió plàstica, de moda, d'estètica, de concepció política, que evidentment va ser un avanç i un després a València, després d'un període gris de transició d'una dictadura a un moment d'explosió de llibertat. Esta programació es veurà complementada amb activitats digitals com són XR Stage i Media Server Sessions, uns espais de creació per a artistes digitals que, de segur, no deixaran a ningú indiferent.